És que crec que plantejar-nos això del a temps o no a temps és no atendre la qüestió, que és si una pancarta pot comportar un problema democràtic, que és obvi que no. Per als el president Puigdemont és el president. És un president que no va poder continuar sent-ho justament perquè les grapes de l'estat espanyol s'han posat damunt seu i en aquest context extraordinària dificultat, tirant endavant, hem tingut un president com Quim Torra que li ha tocat segurament la situació més complicada. Per tant, hem tingut dos molt bons presidents de la Generalitat de Catalunya. Això li correspon al decidir-ho als votants d'Esquerra Republicana o als seus militants. Michael Kors és un regal familiar de quan vaig fer 45 anys. Per tant, no són les meves marques i vaig gaudir d'aquest regal i no tinc per què amagar-me'n. Tinc Toyota Yaris, és el meu cotxe. Bé, en principi podria anar a sopar sense cap problema amb la Dolors Sabater o amb el Pere Aragonès o podria anar a sopar amb la Jessica Albiach, no tinc cap problema de sopar amb demòcrates. L'última sèrie, no l'he acabada, Baron Noir, estic a punt però la campanya ho impedeix força. Petons d'Alexandra de Riquer. Abraçar molt a les persones a les quals no puc i viatjar per veure-les i abraçar-les. De Twitch. No ho he pensat encara. La veritat és que prou feina tinc a portar els perfils que tinc, perquè me'ls porto jo, amb la qual cosa, abans de començar una nova aventura, primer s'ha de veure sempre què és el que aporta, què és el que tu pots aportar-hi.